Tell you what, Bear went Tremlett. Mais on est là. Tira't una mica a l'esquerra. Vale, vale. Adéu. Està tot enlaçat. A dalt de la carena, que es veu tota l'Arieix. Tot molt maco, molt maco. Ara baixarem perquè està molt glaçat tot. Sí. Always done, and you are the
Sí. Això si firmes més endavant queda més igual. Sent? Hem baixat allà? No! Jo sento bé. Ja som a dalt, que ja som a dalt. Raquetes. La dona va amb raquetes.